Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert, un programa que ja saben que arriba sempre la setmana següent a la celebració del ple municipal. A la sessió d'aquest mes d'abril s'hi van tractar qüestions importants. Per exemple, es va acordar que en la contractació pública s'incloguin criteris que afavoreixin la inclusió social dels col·lectius que siguin especialment vulnerables. En aquest aspecte hi va haver-hi unanimitat. En canvi, hi va haver-hi una gran disparitat de criteris a l'hora de valorar l'estat de la neteja de la nostra ciutat. En una proposta de resolució de Convergència i Unió es va denunciar que, segons el seu criteri, Terrassa transmet una sensació de deixadesa i de brutícia, una opinió que també comparteix el Partit Popular. En canvi, des de l'equip de govern es considera que la proposta és oportunista i injusta i defensa la bona gestió de l'Ajuntament en aquest àmbit, en l'àmbit de la neteja. Avui parlarem d'aquesta qüestió que de ben segur té molta incidència en el dia a dia i en la qualitat de vida dels ciutadans. I ho farem amb els nostres convidats, que són el senyor Alfredo Vega, del Partit dels Socialistes. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Molt bona tarda. La senyora Mariona Vigués, de Convergència i Unió, benvinguda. Bona tarda. El senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular, benvingut. Hola, què tal? I finalment el senyor Manuel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, benvingut també. Què tal? Gràcies. Senyora Vigués, vostès van presentar aquesta proposta per denunciar el que consideren que és una neteja deficient de la ciutat en aquests moments, però des de l'equip de govern se'ls diu que vostès han estat una mica oportunistes en això. Què hi han de dir? Bueno, nosaltres veiem que Terrassa és una ciutat de 216.000 habitants, amb una important rotació, tant d'habitants, tant de persones com de vehicles. Gestionar la ciutat des del punt de vista de la neteja, doncs, com en d'altres, com pot ser el transport públic o poden ser qualsevol tipus de serveis, doncs, bueno, no és fàcil, no és una tasca que és complexa, i pensem que perquè hi hagi uns estàndards de qualitat que siguin acceptables, doncs és una tasca que ha de passar necessàriament per accions adreçades a la millora contínua i en l'avaluació de com està la ciutat. Mirant la ciutat, veiem que en aquest sentit i en l'aspecte de la neteja, Terrassa no és una ciutat neta, perquè al nostre entendre no supera en molts aspectes o àmbits de neteja i en diferents llocs, també molt puntuals, els estàndards mínims, aquests estàndards mínims, doncs no es compleixen. Llavors, no és la primera vegada que el nostre grup municipal en aquest mandat ni en mandats anteriors doncs presenta propostes de resolució doncs sobre aquest tema. És veritat que el civisme i la complicitat de la ciutadania en la cura dels espais públics hi tenen molt a veure. En aquests moments també, si un cas després el senyor doncs Manuel Pérez doncs en farà referència, tenim que estem en revisió de l'ordenança de convivència democràtica precisament per intentar doncs vincular o intentar doncs crear espais on poder i també doncs on poder portar a terme aquesta complicitat, no? On hi pugui haver aquesta química. Però veiem que, és clar que estem perdent el temps mentre estem treballant. La ciutat tenim, aviam, nosaltres amb quins grans blocs ho faríem? Les pintades, els contenidors bruts i la brutícia al seu voltant. Sí, ja sé que després em diran que es compraran uns contenidors nous, però de moment és la realitat que tenim. Acumulació de residus, deficient neteja dels carrers, excrements de gossos. Serien alguns punts, són evidents doncs en molts punts. I després també deixadesa en algunes zones ajardinades acabades d'inaugurar o inaugurades fa poc, amb decisions preses al respecte potser de posar gespa en llocs en els que no caldria haver-ne posat. Llavors, en aquest sentit, pensem que l'equip de govern tanca una mica els ulls en la realitat, els protocols de neteja estan obsolets, i mentre estem pensant doncs a veure què farem i amb l'ara, amb tot aquest pla doncs que en els propers mesos doncs es desenvoluparà, pensem que es poden fer plans de xoc i que es poden treballar doncs puntualment el que les cases fem, de tant en tant a totes les cases toca doncs fer dissabte d'allò, perquè és que si no doncs sempre doncs ho veiem brut i deixat. Doncs el mateix pensem que es pot fer en la ciutat d'una manera organitzada i d'una manera doncs competent. Senyor Alfredo Vega, des del Partit dels Socialistes, què hi han de dir? Bé, jo crec que la senyora Vigués apuntava aquesta percepció que els tenen històrica. És veritat, hi ha hagut moments que han volgut també implementar determinades paraules com la cutre de Terrassa, que afortunadament no van triomfar i no van tenir èxit. I estem parlant de percepcions. Jo no entraré en aquest debat si la ciutat està límpia o no. Crec que és un debat estèril. És millorable la neteja? Sí. Aquí és on jo crec que hem de treballar. I en aquest sentit és on l'equip de govern estem treballant. Hi ha prevista tota una renovació del servei des de criteris no exclusivament de neteja, que també, perquè l'objectiu és tenir una ciutat d'excel·lència en aquest camp, però també des de la sostenibilitat econòmica, que és un aspecte també important avui dia. Per tant,
Actualment s'està programant ja el dispositiu que entrarà abans de finals d'anys, que inclourà la recollida lateral allà on és possible. I això pensem que millorarà no només on es farà aquest canvi de la posterior a la lateral, sinó en la resta de llocs també, perquè és veritat que hi ha alguns containers que estan una mica ja en mal estat i que doncs, d'aquesta manera en aquest canvi podrem tenir un altre, el millor estat, i que en aquest moment no s'estan canviant pensant en aquest futur i que tindran una remesa que recolliran i ens permetran tenir el millor estat. I parlava també que jo crec que és un element molt important, a part de que podem millorar el servei, que ja ha recorregut per millorar-lo, jo penso que ho hem de tenir molt present i evidentment és un dels objectius, des de l'eficiència i la sostenibilitat econòmica, que no és poca cosa, perquè jo crec que és una dada important, i des de l'actitud i la participació ciutadana, que em sembla també un punt important. Jo crec que realment a vegades en determinats llocs, perquè no sempre és i no és en tota la ciutat, però sí que es troben des de temes d'excrements de gossos, que no hi ha una actitud d'alguna manera responsable i cívica per part dels propietaris, però també des de mobles abandonats, de tot això que s'acumulen i que evidentment a vegades no és que hi hagi una brutícia, però sí que donen una mala impressió i un mal aspecte. Jo crec que aquests són els elements des del que l'equip de govern està abordant aquest tema, des d'una millora del servei, fent-lo més eficient en un canvi a la recollida lateral, des d'una millora de la sensibilitat i la conscienciació ciutadana de que al final la neteja no és només responsabilitat del servei, és responsabilitat de tots els ciutadans que podem contribuir o no, i evidentment també des de tenir en uns moments de moltes dificultats premisses molt presents que són també l'eficiència econòmica. Aquest és el treball que s'està fent, que es veurà abans de final d'any, i jo penso que respon a uns objectius i un treball que segurament compartim tots, que és millorar la neteja. I jo per això deia que no us centraria en si està net aquí o allà, perquè la ciutat és molt gran i hi ha punts de tot, evidentment. A vegades, senyor Pérez, sembla que els ciutadans volem que l'administració ens resolgui tots els problemes, però oblidem que si potser fóssim més cívics en general, tot seria molt més fàcil, no? És una combinació desitjable, no? I darrere també hi ha un sostrat cultural. O sigui, probablement en alguns països centroeuropeus seria molt criticable tirar la borilla del cigarro al terra, o fer una mala cua per accedir-hi a un transport públic o llençar un paper, no? O sigui, jo crec que aquí és evident que falta una tasca molt, molt de pedagogia, d'anar creant hàbits amb l'entorn, probablement quan més s'han d'assolir i consolidar, que és l'escola, la família també juga un paper, etc. Per tant, aquest és un... Però jo crec que també ens equivocarien si depositessin la responsabilitat amb el poc civisme d'algunes persones. Tothom que té un gos o un animal sap que doncs, l'excrement s'ha de recollir. Tothom ho fa? Jo diria que no, però bueno, i això embruta la via pública, etc. És veritat que l'espai públic és un espai de tothom, on convivim tothom, on hi ha un bé comú que és de tothom i on té diferents usos, no? I allà és on s'expressa d'alguna manera aquesta percepció, aquesta sensació de si tenim una ciutat deixada, bruta, de si el govern tanca els ulls davant d'aquesta realitat, no? No és la primera vegada doncs, que aquest tipus de resolució o aquest tipus de propostes es situen en el debat del ple. Com vostè deia, el govern situava que això hi ha un cert oportunisme aquí. Doncs miri, malauradament es situen justament quan s'està acabant un mandat polític, quan s'acosta un procés electoral, potser per casualitat, no sé si en el calendari apareix, no? I al costat d'aquesta també n'hi havia una altra en el propi ple, que era el tema de la seguretat, lligant incivisme amb seguretat, etc. No? Potser són dos temes on hi ha un component de percepció important. No? Si vostè em pregunta, Terrassa és una ciutat impoluta, neta i tal, és que em negaria a mi mateix, o sigui, jo crec que tot és millorable i el tema de la neteja, evidentment, és molt, molt més millorable.
I aquí, doncs, quan hem situat sempre les prioritats pressupostàries, doncs han anat dirigides fonamentalment primer a atendre les persones des d'una perspectiva social, des d'una perspectiva de serveis socials, el tema de la promoció econòmica, però el tema del manteniment, i aquí en l'aspecte aquest del manteniment, incloent la qüestió de la neteja, doncs també ha sigut una prioritat. És veritat que venim d'una tardor-hivern on la caiguda de la fulla, on el vent, on ha incrementat molt més aquesta sensació de brutícia. És veritat que estem en un procés en el que anem a canviar un model de recollida d'escombraries, de recollida de residus, del tema dels contenidors, que havien apostat per un model de proximitat, allà amb les grans avingudes inicialment, per un model de càrrega lateral. I això ens permetrà, doncs, a reconduir persones que, doncs, entrin allà on hi ha un focus, que és on es situen 3, 4, 5 contenidors, i per tant més es pot acumular la brutícia. Jo crec que aquí hi ha l'aspecte econòmic que situava també el company Alfredo, i que a mi em sembla, doncs, que aquestes prioritats s'han d'anar situant, s'han d'anar incrementant, i que aquest és un gran repte d'aquesta ciutat i malauradament d'un conjunt de ciutats. Segurament que n'hi ha que estan molt més netes que la nostra pròpia ciutat, no? Però aquesta ha de ser l'objectiu, no? Senyor Turmo, en aquest tema el Partit Popular tot sovint ha coincidit també amb Convergència i Unió a l'hora de denunciar el que consideren que és un estat de neteja de la ciutat que no és l'òptim. Quina és la seva posició al respecte? Sí, i a mi, si em permet, jo considero que no ens podem abstreure de l'actualitat, de la realitat, i almenys amb la meva intervenció vull començar fent pública, que ja ho hem fet, la nostra condemna amb fermesa, l'agressió que ha patit el senyor Pere Navarro, que és alcalde de la nostra ciutat i secretari general del PSC, traslladar-li la nostra solidaritat i suport des d'aquí i expressar la nostra preocupació per aquest fet. Dit això, perquè penso que era el que corresponia, almenys des de com entenc jo la responsabilitat política per la meva part, respecte a la seva pregunta, bé, nosaltres coincidim amb Convergència i Unió quan es situen problemàtiques que entenem que són una realitat. I en aquest sentit, amb independència de la proposta de resolució, del text que podem considerar que està més o menys justificat, perquè en aquest sentit la pròpia senyora Vigués ho ha reconegut, és una qüestió que han insistit, una proposta reiterativa, i nosaltres fins i tot pensem que no plantejava clares alternatives d'actuació, i en canvi el nostre regidor Antonio Pereira va exposar amb la seva intervenció moltes més actuacions o alternatives al que s'està fent el contingut de la pròpia proposta. Per nosaltres el que és més important és situar les problemàtiques quan hi són i que entenem que són objectivables i plantejar solucions i alternatives, a diferència d'altres, doncs, que segurament davant una problemàtica, doncs, darrerament eviten votar a favor de les propostes del Partit Popular, i no parlo de cap dels dos partits de l'equip de govern. Jo crec que la pregunta clau, i s'ha fet, és: Terrassa és una ciutat neta? Penso que la resposta és no. Però a la pregunta Terrassa és una ciutat bruta, penso que també la resposta és no. Estem en un punt intermig, com la Terrassa ciutat segura, ja ho vaig dir. No es pot afirmar que sigui segura, tampoc que sigui insegura. Per tant, hi ha aspectes millorables. Aquí penso que hem avançat en part, perquè ho deia el senyor Vega, i també en el debat de la nostra proposta de resolució, la senyora Labòria també va reconèixer que l'equip de govern situava la seguretat com una prioritat. Per tant, penso que en alguns àmbits estem avançant, i una crítica molt directa que fèiem nosaltres a l'equip de govern, de que governava d'esquenes a problemàtiques de la ciutat, doncs esperem, doncs, que això vagi canviant i comencin a afrontar algunes d'aquestes problemàtiques. En aquest sentit, no, el senyor Vega ha fet referència a una sèrie d'actuacions. És evident que també el context econòmic, doncs, ha determinat prioritats, i nosaltres en el debat de pressupostos sí que, perquè una de les nostres també reclamacions és que és necessària una millora en el manteniment urbà i de la neteja, vam reconèixer que hi havia un increment, perquè és així, de la partida destinada a manteniment urbà. Tot i així, s'ha de fer molt més, perquè pensem que les actuacions o les planificacions que es duen a terme no són les adequades, perquè la sensació que tenim és, parlava el senyor Vega de les percepcions, però les percepcions són importants i és molt visible, i en aquest sentit aquesta situació millorable nosaltres pensem que es pot dur a terme amb una programació i coordinació de les actuacions, i també amb la prevenció. La prevenció és fonamental, perquè una d'aquestes, de les vessants que afecta aquesta sensació de brutícia de la ciutat té molt que veure amb el vandalisme i l'incivisme, que feia referència al senyor Pérez. Aquí discreparem absolutament de com s'ha d'afrontar una problemàtica que per nosaltres és creixent a la ciutat, i ho demostren les dades en quant a fets vandàlics i incívics, i que tenen una incidència molt directa amb el que és el manteniment de l'espai públic o l'espai urbà. Per què creu que discrepen? Quin és el punt principal d'aquesta discrepància? Fonamentalment que consideren que no hi ha un increment de fets vandàlics o incívics d'una banda, i de com s'ha d'abordar
la lluita o fer front a aquesta situació. Per nosaltres s'ha d'abordar des de diferents vessants, o sigui, totes les possibles, des de la preventiva, des de la pedagògica, des de la sancionadora, i des de l'equip de govern, o més focalitzat, ho dic així, a Iniciativa, es centren molt en la vessant pedagògica, però ens dona la sensació que al·ludeixen a altres vessants com la preventiva, que és tan simple com un major increment de la presència policial a la via pública, com fa poc s'ha demostrat amb el pla antifurts, i aquí reconeixem que s'hagi impulsat des de l'equip de govern que s'ha dut a terme al centre de la ciutat, doncs s'han reduït els furts. És que és obvi, la presència policial evidentment té una funció preventiva front a aquell que vol incomplir. I l'únic que s'ha de preocupar de que hagi presència a la via pública de policia és el que no compleix amb les lleis i amb les normes. Per tant, aquí és on hi ha una de les principals discrepàncies. I pensem que hi ha un àmbit molt important d'actuació respecte per fer front a l'incivisme i al vandalisme, per reduir aquest impacte amb la sensació de brutícia d'un entorn, diguéssim, poc agraït de la ciutat, per tema de pintades, mobiliari urbà trencat. Tenim ara les dades que les hem de revisar, ens acaben de contestar la pregunta que fem cada any, sobretot els fets que es tinguin constància incívics que s'han produït a la ciutat, i la relació és molt important. Per tant, hi ha un problema. Per tant, coincidim en Convergència i Unió amb la situació, amb la ubicació d'algunes de les problemàtiques. Nosaltres, en aquest sentit, sempre votarem a favor quan es plantegin solucions alternatives, estiguin més o menys treballades. En aquest sentit, no tindrem posicions més determinades per l'entorn, diguéssim, polític més general, sinó a nivell local, que és el que ens preocupa, que és la ciutat. I el que sí destaco, perquè també de la mateixa manera que som molt crítics amb l'equip de govern quan entenem que ha de ser, que almenys, tot i que hagin votat en contra de la proposta, tant aquesta com la nostra, en matèria de polítiques de seguretat, penso que han fet un petit pas reconeixent les problemàtiques, i això ja penso que és positiu per la ciutat. Vostè, senyora Vigués, des de Convergència i Unió, diuen no és tant un tema de pocs recursos, sinó de gestionar-los d'una altra manera. I diuen que els protocols actuals de neteja potser estan obsolets i s'haurien de revisar. Sí, sí. En quin sentit s'haurien de revisar? És això. Aviam, a mi m'agradaria contestar també en la qüestió de l'oportunisme, doncs, amb el que han coincidit alguns dels meus companys de taula, i dir que no, perquè nosaltres estem presentant al llarg de tot aquest mandat diferents propostes de resolució sobre el tema, no ara, aquesta és una més. Hem presentat propostes en la direcció que es millorés la neteja, el manteniment i la periodicitat de neteja de les zones del contenidors, una. Propostes en les que demanàvem que recordés a la ciutadania les normes de reciclatge, dues. Propostes en les que demanaven la neteja amb aigua a pressió, tres. Propostes que demanàvem que recordés també aquesta informació en les escoles i que es fessin campanya, una més. Propostes que volem corresponsabilitzar les associacions de veïns en el tema. Totes al llarg d'aquest mandat han estat rebutjades per l'equip de govern. Totes. Clar, és evident, el calendari corre, però ara ens tocava presentar-ne una altra. I en la que em presentàvem, per més que el senyor Tormo digui que nosaltres no dèiem coses concretes, fèiem un repàs de tot allò que consideràvem prioritari, que consideraven important, i ens han anat dient que no, posant exemples concrets de cada un dels casos, almenys un exemple concret, que això no vol dir que només n'hi hagués un, però clar, tampoc no els pots explicar tots. I també ens han anat dient que no a totes. I el que comença a fer l'equip de govern, doncs, és dir, bueno, doncs comencem ara per la renovació dels serveis de contenidor. Aviam, la renovació dels consells dels contenidors, els contenidors de càrrega lateral, és una proposta de resolució també del grup municipal de Convergència i Unió de l'anterior mandat parlant de neteja. Ara s'accepta. I sí, no. També a sobre la taula, doncs, es posen els 70 projectes que en els propers mesos i que significaran 400 intervencions, doncs, en els barris, si la ciutat estés neta, moltes d'aquestes actuacions no es farien. Per tant, què costa fer gestos en aquest sentit de dir parlem-ne tots clar? Amb això. Nosaltres també hi ha una qüestió que ens sembla, doncs, i que ens sembla greu i preocupant també que l'equip de govern digui que no, és en tant en quant assolir acords amb les associacions de veïns per mantenir netes i en bon estat les zones comunes, amb un treball fred a fred en el que tothom hi guanya, sigui a través de la creació d'una figura que nosaltres, doncs, n'hem dit en algun moment, de l'agent cívic. Si no els agrada aquesta figura, doncs no en diem aquest nom, però vull dir,
una tasca complementària de treball de poder-ho fer i que no sigui un fet puntual d'un dia, sinó que s'estableixi unes rutines, perquè finalment a totes les cases i amb totes les conductes de la vida de les persones, les rutines són les que acaben donant èxit en, aquella, en la constància en les coses, i aquí doncs ho volíem incorporar. Llavors, no és això, ara el grup municipal de Convergència i Unió i perquè toca es despenja una vegada més amb una proposta de la neteja, que no és això. I després a mi m'agradaria, i si algú em volgués acompanyar, doncs estaria un dia encantada, i els hi poso una proposta sobre la taula, que facin el que a mi m'ha passat amb amics que són de fora de Terrassa, que és allò d'anar-los a buscar a l'estació del tren, sigui a l'estació de la Renfe o sigui a l'estació dels catalans, i anar a fer Terrassa, ensenyar-los la Terrassa, doncs, que m'estimo, i a veure aquelles coses. I amb els ulls de la Terrassa que m'estimo, de vegades sento vergonya, perquè quan passem per determinats carrers o per anar a la Seu d'Ègara i tot això, et diuen, això és molt maco, el Pall de Paradís és una cosa que és excel·lent que altres ciutats, però aquestes pintades no les podríeu netejar? És mirar-te la ciutat amb uns altres ulls com si no la coneguessis de res, i amb una llibreteta, i veure què és allò en el que, en el que fallem. Perquè moltes vegades el fet de l'acostum d'anar veient les coses ens porta doncs, a què ens hi acostumem i que forma part del nostre decorat. Potser també cal que com a terrassencs fem l'exercici doncs, de mirar la ciutat com si fos la primera vegada que la veiéssim. I què és allò que canviaríem o allò que ens agradaria doncs resoldre. Senyor Vallard. Bé, jo una mica, la senyora Mariona Vigués diu que portar amics i que s'estranyin de que hi hagi pintades. Sí, sí. Jo no sé pintades, d'on venen. Contenidors d'on bruts, venen. Jo no conec cap ciutat i bueno, tampoc és que hagi baixat molt, però sí que he visitat molts llocs del món i lamentablement, plaga, eh? Lamentablement no és un problema sí, de Terrassa. Mal de muchos, o sigui, consuelo no, de tot, senyor Vega. No, el que l'estic dient que no és lamentablement això. Cap ciutat ha trobat un sistema per immediatament. Això no vol dir que jo estigui conforme amb això, no li vull dir, i que no digui que sigui millorable. Jo crec que aquest és el terme que m'agrada i que és on hauríem de, ja li he dit al principi, de situar el debat. És millorable? Sí, és millorable. Segurament s'han d'abocar més mitjans, és el que estem fent, posar més mitjans, canviar d'alguna manera algun tipus de metodologia de recollida que pot ajudar en l'eficiència i en l'eficàcia en aquest aspecte, i és en el que estem treballant. Estic molt d'acord en el que apuntava el senyor Pérez. Jo penso que una de les claus, evidentment no podem depositar tota la responsabilitat en el ciutadà, però una part molt important és la pedagogia i la sensibilitat i la consciència cívica que la gent té. Aquí són molts, són educadors, i hem vist com a vegades s'ha aplicat mesures en el pati de l'escola i l'escola ha canviat i ha sigut simplement una qüestió d'actitud. Per tant, jo, això és molt important. I aquest és el camí, com ho explicava abans i no ho repetirem. Dic un parell de coses més. El senyor Turma apuntava això de la consciència de l'Ajuntament. Jo penso que a vegades també des del grup popular ja no s'arriba a diferenciar aquesta frontera entre el que és un problema social i el que és un problema d'ordre públic. I això és important en la seguretat i en tantes coses. Jo m'he trobat, per exemple, doncs, a vegades tots ho sabem, en la percepció d'aquesta crisi tan profunda ha obligat lamentablement a molts ciutadans a vegades a anar a rebuscar els contenidors i a vegades no tots han tingut això no estem podem... parlant d'això no estem parlant, estic posant un exemple, no el que vostè posava. Ho dic perquè a vegades sí que vostè parlava de la seguretat i a vegades se'ns ha posat propostes de resolució en determinats llocs perquè jo penso que perquè es donaven concentracions d'immigració i tot això. Això ho hem vist alguns mesos. I per això li dic que és important també distingir en on tenim un problema social i hi ha un problema d'ordre públic. I estava posant aquest exemple de la neteja que vostè no ha posat, evidentment, però que a mi a vegades alguns ciutadans sí que m'han dit, escolta, és que allí va un senyor a rebuscar... Bueno, hem de saber distingir perquè segurament la solució no és anar a posar multes al que estigui revisant, que a més no podrà pagar i que lamentablement haurem de trobar un altre sistema perquè no rebusqui en els contenidors. Era simplement una reflexió al voltant del que vostè deia, que no vull dir que vostè hagi dit això. I per últim, sí, agrair aquestes paraules i jo penso que a la gran majoria d'aquesta ciutat que vostè feia de condemna aquest acte que ha patit doncs, són les alcaldes de la ciutat i el secretari general del Partit Socialista de Catalunya, jo crec que d'alguna manera en bruta, ja que parlem també d'això, jo crec que un currículum d'una ciutat que sempre ens hem distingit per al respecte, jo crec, la pluralitat i precisament la bona convivència. Aleshores, doncs agrair també aquestes paraules. Bé, jo deixi'm que situï dos blocs perquè el senyor Turmo
també els ha introduït. No? No són dades que, i vostè hi era igual que jo, amb el conseller d'Interior, quan deia que l'índex de fets delictius d'aquesta ciutat del 2013 havia baixat i que estava per sota de la mitjana de Catalunya. Per tant, jo l'altre dia li deia, o sigui, a vostès d'alguna manera els agradaria que algú agafés una escombra miraculosa que ho escombrés tot, com que parlem del tema neteja, però escombrés tot, o sigui, des de la perspectiva de seguretat, des de la perspectiva de neteja, i això no existeix. Jo alguna vegada li he dit, jo no sé si arribarà el dia, crec que no, sospito que no, que obriren el diari i el gran titular diu avui no ha passat absolutament res en aquesta ciutat. Per què passen? Perquè ens passen els semàfors en vermell i és un fet que és sancionable, perquè a vegades el paper no cau a la paperera, perquè a vegades tenint el volum de la música de casa doncs, per sobre de... I, per tant, això és fruit d'alguna manera de la convivència. I allà on més han extremat, que és el que vostè deia, aquestes mesures de mà dura, etc., han solucionat el problema. Allà on més càmeres al carrer han col·locat, han solucionat el problema. Jo he posat alguna vegada exemples. Londres, la ciutat amb més ràtio població de càmeres del món. Escoltin, tenen problemes d'inseguretat, problemes d'incivisme, igual que n'hi ha. No? Per tant, per aquí jo crec que no va, i quan vostè expressava no ens trobarem, probablement, que jo crec que sí que s'ha de fer una tasca molt més pedagògica, molt més d'hàbit, molt més lenta, és molt més lenta probablement, costa més. I miri, segurament es situa més en safata aquells que són detractors justament d'aquest aspecte. I per tant, des d'aquest vessant, o si ens n'anem a la proposta de resolució, al tema de la neteja, clar, vostès dibuixen una ciutat lletja, bruta, estic recordant, fàstic, em sembla que es va fer servir fins i tot aquesta paraula a la sala de plens, una ciutat doncs, on pràcticament sortir al carrer és del risc, i jo crec que no. O sigui, i torno a repetir, es pot millorar, s'ha de millorar el servei de neteja de la ciutat? Sí, sí. Hem d'establir el camí o probablement reforçar més? També. Però jo crec que això no ha de ser el gran element. Perquè si no, al final, diu, millorin vostè la neteja, situïn vostès més policies, més prevenció, més presència. Més vol dir més recursos, també. I al costat diran, no, més beques de menjador, més actuació amb les persones aturades. I tot això es fa, més recursos per serveis socials. Ara, els impostos els congelin, els baixin, aquesta és la gran contradicció. I al costat també un s'atreveix a dir, no, modifiquem les contractacions de públiques, introduint el tema de les clàusules socials, que per cert, aquest era un recorregut que ja tenia aquest ajuntament, però a la vegada doncs, redueixo l'aportació de la renda mínima d'inserció a les persones, que són justament aquelles que jo vull col·locar amb aquestes clàusules socials, però a la vegada no faig l'aportació adequada i idònia a les beques de menjador, a la vegada retallo l'aportació al servei d'educació o a la Conselleria d'Ensenyament d'aquest país, a la vegada doncs, dono més ajut als bancs que no a les persones, a la vegada elimino... Bueno, a veure si ens clar, si hi ha tot un seguit on sí que tenen responsabilitat perquè estan governant a estructures, siguin a l'Estat espanyol o sigui la Generalitat de Catalunya, que podrien articular moltes d'aquestes mesures per després no anar a buscar l'element millorable, totalment millorable, que d'alguna manera estan situant vostès aquí ara. Senyor Tormo. Són moltes qüestions, senyor Pérez, però d'entrada sí que... I no entro amb la cunya que vostè ha introduït a l'inici en relació... Vostè es pensa que no, que jo no hagi intervingut, no sé si la senyora Vigués entrarà o no, no hem denunciat el tema de la violència, però escoltin, si això ha de ser motiu per una realitat que jo crec que no es dona en aquest país, aquesta crispació, aquesta confrontació, aquest tensionament, no hi entraré en aquest debat. Perquè aquí els únics que han entrat a tensionar, o sigui, no en recorda vostè l'entrada
a Madrid, a Blanquerna, o sigui, i amb una agressió d'actitud feixista, etc. Doncs és que no i no vull condemnar immediatament. No vull obrir el ventall. Condemnar denunciable el tema de la violència, però no busquem aquesta correspondència, perquè això sí que incrementa justament aquesta actitud. Jo crec que no he fet un discurs més enllà de la condemna i d'expressar la solidaritat i suport. Els altres no. Sí. I nosaltres hem fet, he expressat cap per responsabilitat, jo entenc. Els altres no tenen responsabilitat. Vostès sabran quina és la seva actualitat política. Per mi, com a terrassenc, l'actualitat política del moment és condemnar l'agressió que ha patit un exalcalde i traslladar-li la nostra solidaritat. Per mi aquesta és l'actualitat que en qualsevol espai que tingui oportunitat. En qualsevol espai. Ho hem fet en xarxes socials, ho hem fet en comunicat a mitjans de comunicació, i si vaig a un debat de televisió, ha estat aquest, com si hagués estat una tertúlia, és fet exactament igual, perquè entenc que l'actualitat, desgraciadament, en aquests moments, agradaria. És aquesta la que embruta la imatge de Terrassa, que no s'ho mereix, perquè Terrassa és una ciutat que sempre s'ha caracteritzat pel seu pluralisme i pel seu esprit, el seu esprit democràtic, però que es produeixi una situació d'aquest tipus és condemnable. En tot cas, no és una cunya, sinó jo considerava que corresponia fer-ho, i així ho he traslladat, també vaig parlar en el seu moment directament amb el senyor Pere Navarro, i li agraeixo també les seves paraules. Però, senyor Pérez, bueno, com està fent ara, vostè està relativitzant quan estava fent referència a les mesures que nosaltres proposem, com els índexs delictius. Si no estem discutint que la mitjana vol dir agafar tots els tipus de delictes que hi ha, imaginem, 30, 35, 40, i la mitjana és que s'ha reduït. Si això no ho discuteix ningú. La qüestió és mirar si hi ha tipus de delictes i que tenen incidència important socialment que s'incrementen. I això es produeix? Sí, es produeix amb els furs. És que entren en contradicció amb el seu propi equip de govern, perquè acabo de posar com a exemple el pla antifurs que s'ha aplicat al centre de la ciutat, a la zona comercial del centre de la ciutat, i que es vol traslladar, o ja s'ha traslladat, això sí, com podríem informar el senyor Vega, a Sant Pere Nord i a Can Anglada, que s'ha aplicat perquè s'havia detectat un increment de furs, amb independència que la mitjana delictiva hagi baixat. Per tant, hi ha un increment de furs, s'incrementa la presència policial, s'implanta un pla antifurs, i el resultat quin és? Reducció de furs. Per tant, es demostra que en aquest cas una mesura preventiva com és la major presència de policia a la via pública, en aquest cas orientada en un àmbit de comerç i per previndre aquest tipus de fets delictius, té la seva eficàcia. I això és el que nosaltres plantegem en molts àmbits per fer front a l'incivisme i al vandalisme, que a part de que afecta l'entorn, també té un cost econòmic per a la ciutat, perquè això ho paguem entre tots els impostos, això es paga amb els impostos i taxes de tots els ciutadans. Una multitud de càmeres, estem plantejant no són mesures preventives de tot tipus, des de major presència de la policia de via pública, amb l'instal·lació de càmeres amb totes les garanties, amb la creació de la figura que vam plantejar amb una proposta de resolució, Partit Popular, de l'agent cívic, que també van refusar. Són moltes, el telèfon de col·laboració cívica, són molts els instruments que es poden articular junt amb la pedagogia i l'educació per fer front a l'incivisme i al vandalisme que té aquest impacte tan directe amb les arques també de la ciutat. I els recursos ja els tenim, ja tenim la plantilla de la policia municipal, ja tenim els serveis de neteja. La qüestió, aquí sí que coincidia amb Convergència i Unió, és com es gestionen aquests recursos, perquè si la seva prioritat o la prioritat és el control de l'horari de les terrasses a la zona centre de la ciutat per part de la policia municipal, o controlar aquelles zones on es detecta una especial incidència delictiva els caps de setmana en crema de contenidors. És una qüestió de prioritats. Evidentment, són moltes les normatives que s'ha de vetllar pel seu compliment, però també es pot prioritzar, i aquest control, per exemple, que posava com a exemple de les terrasses en quant a l'horari d'apertura, es du a terme. I això què comporta? Doncs destinar agents de la policia a fer aquest control. Si els destinessis potser a evitar fets vandàlics, estaries evitant aquest tipus de fets, i potser se t'escaparia una mica aquest altre control. És una qüestió de prioritats, senyor Pérez. I respecte al senyor Vega, diverses qüestions. Nosaltres les propostes sempre les presentem en relació a aquelles problemàtiques que detectem directament o que també se'ns trasllada des de la ciutadania o les entitats, o des de la societat civil. La nostra responsabilitat com a regidors és intentar buscar solucions, i quan compartim també quines són les problemàtiques, que pensem qui són i quines poden ser les alternatives. Si es produeix una problemàtica en un barri concret, nosaltres no en tenim por de parlar, si és a Can Anglada, doncs presentarem una proposta per aplicar mesures per solucionar aquesta problemàtica. Però en el que vostè es referia, que em sembla que estava pensant en Plaça Catalunya, nosaltres vam situar diferents espais en diferents propostes on entenien que hi havia problemes de vandalisme. I vam situar, entre d'altres, Plaça Catalunya, Plaça Immaculada, part de Vallparadís, part del Nord, per tant, una ubicació geogràfica malauradament per tota la ciutat i no focalitzada. Però en tot cas, si en un barri hi ha un problema i nosaltres el detectem i pensem que es poden aplicar solucions, doncs evidentment que presentarem propostes per resoldre
aquestes solucions. I quan parlem d'infractors, respecte a les ordenances municipals, el que estem parlant són dels infractors dolosos, d'aquelles persones que d'una manera voluntària doncs, duen a terme actes doncs, per danyar, per trencar el mobiliari urbà, trencar un fanal, trencar doncs, un banc, pintar una façana, en cap cas situacions que ja ho ha precisat el senyor Vega, però per no prestar-se a confusió, perquè la problemàtica de la neteja no està relacionada amb la crisi. En quant a recursos potser sí, però no en quant al fet de la problemàtica de la neteja. Per tant, jo crec que és bo no generar confusió. Aquí estem parlant d'aquella gent que de manera voluntària, dolosa, per dir-ho d'una manera, amb tota la mala, sempre perdoneu, llet del món, doncs destrossa el que és el mobiliari, destrossa el que és el públic. Parlem d'aquest tipus d'infractors, no d'altres circumstàncies que es poden donar a vegades, com vostè posava un exemple molt trist i que tant de bo no es donés, que en cap moment s'està plantejant que sancionés a les persones que estan en aquesta situació, esclar. Crec que el senyor Vega volia fer una puntualització. No, senzillament ara estem parlant de la seguretat i jo crec que el senyor Manuel Pérez ha estat molt contundent perquè no han sigut dades que hagi facilitat ni el propi Ajuntament, ha sigut el conseller d'Interior el que va dir Terrassa és una ciutat segura, eh? És una segura perquè té la mitjana d'incidents doncs, per sota de la mitjana de Catalunya. A més, és una ciutat que no està instal·lada en el conformisme, sinó que, a més, el 2013 ha reduït el número perquè està aplicant polítiques de millora. Perquè aquí compartim tots de que és millorable tot, la seguretat també. I mentre hi hagi un fur, mentre hi hagi... Això no vol dir que jo, i torno una mica a lo d'abans, de que jo penso que no tots els furs els han de situar en el tema d'ordre públic o petites coses d'aquestes. També ho hem de situar en un context social que vivim de moltes dificultats i segurament el resoldre els petits furicions no és només una qüestió de molts policies, a vegades també són de polítiques socials en la que hi ha més responsabilitats que la municipal. I això em referia també abans, de que a vegades no podem catalogar determinats problemes socials i col·locar-los tots en el problema d'ordre públic, sinó que hi ha matisos i hi ha espais on s'han d'actuar des de diferents fronts. Era simplement això i callo. Senyora Vigués. Sí, a veure, a mi em preocupa una mica i el nostre grup municipal, per això doncs, ens vam abstenir amb la proposta de seguretat que plantejava doncs, el Partit Popular, perquè quan es parla de mesures preventives, per començar les dades que donava el Partit Popular no són les que tenim nosaltres, que sembla que visquem amb dues realitats diferents. Les dades que ens han arribat a nosaltres, que la Junta Local de Seguretat doncs, arriba i ens dona, hi ha una disminució de tot el que és totes aquestes qüestions d'infraccions i de delictes referents a la seguretat. I el que sobretot ens preocupa és que quan es parla d'incivisme i quan es parla de prevenció, el paper que posa el Partit Popular aquí en la policia o en els cossos de seguretat és un paper doncs, que no l'acabem de convertir. Nosaltres aquí són uns instruments més, però la gran força d'això, la gran força de la convivència ciutadana està en mesures educatives. I aquestes mesures educatives, i els que doncs, fa temps que ens hem dedicat doncs, en el món de l'educació sabem que no per castigar aconsegueixes que allò es deixi de fer. És precisament amb mesures educatives i mesures que siguin doncs, que facin veure el que està bé i el que no està malament i sobretot el perjudici que ocasiones en els altres, i això es fa doncs, a través de l'educació, doncs, és on es poden aconseguir millores. I el que hem d'aconseguir és que Terrassa sigui un espai de convivència i que tothom se senti corresponsable de l'espai públic. Llavors, no pel fet d'haver-hi més càmeres, no pel fet d'haver-hi més policies, ho aconseguirem això. Ho aconseguirem en tant en quant ens posem d'acord i anem a la una amb quines són aquestes polítiques que fem doncs, de convivència. Per això, doncs, esclar, nosaltres volem participar molt activament. Jo en parlava abans, amb la nova ordenança de convivència doncs, que s'està plantejant. I quan n'hem parlat amb l'equip de govern, els hi hem dit, sobretot, us fem aquestes esmenes, però volem que sigui un text obert fins última hora, perquè ens ho volem anar pensant, volem anar recollint propostes que se'ns arribin i que ens facin. I clar, que hi ha d'haver-hi molt moltes vegades la sanció és una mesura educativa. És clar que sí, però no totes les sancions provoquen un canvi de conductes en les persones. No? Llavors, volia matisar doncs, sobre això.
Després també és que al final doncs, m'obliguen a entrar-hi quan cadascú, amb la manera de fer de cada grup municipal, doncs, ja hem fet arribar la nostra condemna doncs, pel senyor Navarro. Aviam, jo em nego que la tertúlia de la ràdio es converteixi en una cursa de veure qui censura més o veure qui censura menys. Ja ho hem fet, ja ho hem fet en àmbit privat, ja ho hem fet amb la persona que ho havíem de fer. Per tant, doncs, aviam, el fonament de la civilització és la capacitat de debatre idees i de resoldre conflictes sense violentar-se. I en aquí estem, en fa l'efecte, tots d'acord. Llavors, doncs, davant l'agressió no hi ha mitges tintes. Vull dir, aquí, davant d'un agressor, sigui del tipus que sigui, i una víctima sigui del tipus que sigui, la persona dèbil, doncs, és la víctima. I, per tant, aquí estem tots en la mateixa família. No és aquí fora de sigles polítiques o del que sigui. Dit això, llavors suposo que cadascú tenim la lectura pròpia de com ha anat anant doncs, el procés, que nosaltres doncs, aquí també l'hem fet pública, aquesta lectura pública de com ha anat derivant. Ens sembla que s'està fent un judici encara massa a la lleugera i que juga la confusió sense tenir plenament les dades doncs, de com ha anat el tema. Ho dic a l'hora d'atribuir responsabilitats, que amb això doncs el Partit Popular s'hi ha apuntat de seguida amb quins són els col·lectius doncs, en els que portem aquestes conductes. D'acord? He de dir que ens hem plantejat de tractar aquest tema en el programa d'avui, però davant la falta de notícies certes sobre els fets objectius que van esdevenir-se, hem cregut que potser seria un debat que no tindria uns fonaments potser massa sòlids. Sí. En tot cas, si més endavant sabem més coses, en podem parlar. Nosaltres compartim aquesta decisió. Amb les hipòtesis. Sí. Senyor Pérez, sisplau. Breument, no sé si té intenció de canviar de tema o no, però endurir el Còdic Penal que el PP ha fet eliminat els índexs de delinqüència, els fets delictius al país. S'han reduït els índexs. Sí, però ara tenim no sé quants narcotraficants al carrer. Dos. No barregi coses. Aquesta modificació que estan plantejant del tema de l'avortament eliminarà això o provocarà que els que tenen més recursos marxin fora i que els que no doncs, disculpi, tinguin aquesta dificultat? No hi ha penes de presó. No, continuo. A posar les tanques més elevades a Ceuta i Melilla està eliminant justament l'accés de persones que intenten buscar una oportunitat fora dels seus països. A endurir l'ordenança de civisme, endurir l'ordenança de civisme a l'Ajuntament de Barcelona, sigui fa poc temps, per tant amb més mesures sancionadores, ha millorat l'aspecte cívic o el civisme a la ciutat. Al contrari. No, i miri, és que no pot anar sola la mesura. No, al contrari. Que nosaltres diem, i justament això el que estan plantejant és reformar, revisar 3 anys més tard de la modificació de la reforma de l'ordenança de civisme a Barcelona o amb altres municipis. Ens ho deixen gestionar nosaltres. O amb altres municipis. Ens ho deixen gestionar. Miri, i en un any els hi demostrem. Tant de bo no passés mai. No crec que Madrid ni la ciutat els hi demostrem. Gestionen a València, no siguin cap exemple. Des que vostès perquè governen, ens hauríem d'identificar la quantitat la ciutat, de manifestacions diàries que hi ha i tot això. Les manifestacions no tenen... Modificarem també la llei, sigui aquesta proposta del ministre d'Interior en relació a la manifestació, al manifestòdromo de Madrid, etc. No, aquí vostès estan fent un pas enrere en relació a drets, a llibertats, que malauradament molta gent va donar la seva vida perquè això fos una realitat més o menys acceptable en el nostre país. Aquestes barbaritats, aquí no s'està posant en dubte el dret a manifestació. El que s'està plantejant és l'equilibri i garantir la convivència ciutadana. No, hi ha una cosa per sobre d'això que és les llibertats de la gent i per tant de les persones. Jo encara no he sentit a vostè condemnar els actes violents del 22M. Els actes violents del 22M. Ah, no? Condemnar públicament? Perdoni. No. Sí, el passa que vostès ho portaven justament i li col·locaven unes sigles. Nosaltres, a més, vam fer un prec per demanar que assumessin aquesta condemna i no van fer la condemna. Automàticament. Un acte violent és sempre condemnable. Una sí o no? Un acte violent és sempre condemnable. Un acte violent és sempre condemnable. Un acte violent és li van costar les eleccions, justament. La ciutadania no és tonta. Bueno, jo tenia paraules sobretot, li agraeixo a la senyora Mariona que hagi explicat avui, i aquí sí que penso doncs, que ens il·lustra, el motiu de l'abstenció del grup municipal de Convergència i Unió, la proposta del Partit Popular, que com no s'ha dit l'explico breument perquè se sàpiga, que era elaborar
un pla especial de prevenció de robatoris, establiments comercials, establiments industrials... No existeix. Si hi ha plans de seguretat, que no va vostè a les reunions de la Junta local de seguretat. Senyora Vigués, el problema és que vostès no s'entenen. Ja que em parla així, perquè a l'argument... Escolti, no desqualifiqui. Vostè m'ha desqualificat. Diguem arguments que siguin perfectament racionals. Sí que hi vaig. Són vostès els que no donen arguments. Perquè vostès desacrediten quan no tenen arguments en tot. I a la no van donar ningú argument, com a altres propostes que nosaltres estem presentant, però no ens preocupa, és la seva responsabilitat amb la ciutadania. Però nosaltres, evidentment, que sabem, hi ha uns dispositius que elaboren des dels cossos de policia dels Mossos d'Esquadra, des de policia municipal, des del propi ajuntament, si els resultats des del propi són ajuntament, bons. Quan s'acosta el període estival hi ha una campanya d'informació. Doncs llavors... El que estem demanant és un reforç, perquè l'any passat es van donar una sèrie d'incidències a través dels mitjans, vam tenir coneixement, que van generar una certa alarma social, perquè sempre hem plantejat així. Això, senyor Turma. És la nostra opinió. No és la nostra opinió i la que nosaltres no que nosaltres recollim, i posa tot arreu. Nosaltres recollim el que sembla que està passant a la ciutat. Poden estar-hi d'acord o no? Jo a mi em sembla molt bé. A mi sembla molt bé que Convergència i Unió assumi les polítiques d'iniciativa per fer front a l'incivisme. Són les polítiques del sentit comú. Ens assumem nosaltres la nostra pròpia opció. És una opció cap a l'esquerra, ens sembla molt respectable, però que no ens sembla, i quan vostè m'ha fet la referència, i en cap moment tenia intenció de faltar-li respecte a ningú, és que en digui si no anem a les reunions. Clar que anem a les reunions, anem a totes, i això no es tracta ara també d'una cursa de qui va a reunions o no va a reunions, perquè quedaria molt lleig. I amb això hi entren molts vostès, que amb això els hi falta lleialtat i companyerisme polític. Però bé, ho deixo aquí. En tot cas, queda clar quina és la seva posició, que no la van traslladar el dia del ple, perquè fins i tot vaig arribar a pensar que igual no li agradava l'estructura dels paràgrafs de la proposta per no votar-la a favor. I en relació tant a la intervenció del senyor Pérez i del senyor Vega, és que estem en el de sempre. Jo no he dit que no s'hagi reduït la mitjana de fets delictius. És que tornem a... És el que he dit abans, sembla que o m'explico malament o no ho sé traslladar. Dic que amb independència que es redueixi, poden haver-hi fets delictius que si s'incrementin, i l'exemple que he posat és dels furs. I l'exemple és que objectivament, sempre que s'acosta a períodes estivals o de vacances, perquè és de lògica, ja s'activen determinats plans de prevenció. Per què? Perquè s'incrementen, senyora Vigués, perquè s'incrementen. I davant uns fets que per nosaltres a l'estiu, i ja ho hem dit així, ho diem així, generen una sensació, una percepció d'especial inseguretat, demanem aquest pla especial de prevenció que no existeix. Però a veure, vostès simplement, clar, demanar, però els recursos són els que són. Jo li estic dient segurament que és millorable, però els recursos són els que són. I tot el senyor Pérez, nosaltres som una ciutat en una fiscalitat baixa, que vostè després, sí, comparativament, miri vostè les dades de la conselleria. Molts municipis on governa el PP s'han congelat els impostos. I del ministeri, miri vostè, del MICIN, miri vostè les dades per habitant. A nivell d'Espanya? I veureu, sí, i en referència a la mitjana de Catalunya i a la mitjana d'Espanya. Catalunya pot ser d'Espanya. Ho dic perquè no podem fer aquesta doble lectura, quan és el tema dels impostos s'ha de demanar la congelació de tot, i quan és el moment de la despesa, plans especials. Home, jo crec que un plan especial es justifica també en una situació especial. Aquí, com vostè deia, cada estiu es fan plans de prevencions i de millora de la seguretat. I ja es fan. I donen resultats. Ens ho diuen els de fora, no ho diem nosaltres. Parlem general, vostè. Plan especial. Home, si estem parlant de delictes diners, específics. Aquí, doncs segurament que ho farien i segurament que anirien bé. Escolti, poden arribar també on poden arribar. Crec que això... No és una qüestió tant, senyor Vega, penso, de recursos, sinó de veure les realitats de maneres diferents també. Dir-li al senyor Turmo que quan algú altre no veu les coses com les veu amb vostè, vostès ja són dolentes d'entrada, i no és així. No. Aviam, nosaltres estem en contra de qualsevol cosa, perquè és que a més a més no creiem que sigui així. A Terrassa perfecte, no es va desenvolupar alarma social. Però si ho passat, aquest... I van haver-hi quatre robatoris en una botiga que es van produir a l'agost, al setembre, a un establiment conegut de la Rambla, a un restaurant proper a l'Ajuntament, a llocs. Que excepcionalment haurien de ser segurs, es van produir fets delictius que criden molt. A partir d'aquí vostè ho situa com a norma, com a pràctica generalitzada, com a habitual a l'acció. Com a alarma de 200.000 habitants. I des d'una percepció, una realitat de 4, li sembla normal, totalment subjectiva, que no atén a les dades objectives de caiguda, de fets delictius comparativament a l'agost, etcètera, vostè genera un element d'alarma. I ull amb això. L'alarma, no? L'alarmisme pot portar amb un cert populisme, i això sí que té riscos. Però vostès aquí
no. Al·ludeixen qualsevol tipus de responsabilitat. Absolutament antipopulistes. No ho dic pel seu partit popular. Senyors, no tenim temps per més. Hem començat el debat d'avui parlant de neteja, ha anat evolucionant parlant de seguretat. Potser algun dia tornarem a parlar d'amb dos temes. Moltíssimes gràcies a tots vostès per acceptar la nostra invitació i per compartir amb nosaltres les seves reflexions. I a tots vostès també, moltíssimes gràcies per la seva atenció.